dia i nit me l'ha dictada, tot quan canta la ventada, tot quan brilla per l'espai, va entonar-la ma infantesa entre en somnis d'amor. L'actuació de Joan Josep Mayans a l'església de Sant Llorenç de la Muga ha donat inici a la Mugadeta, l'acte de presentació del Festival Mugada, que celebrarà la seva segona edició aquest proper estiu. La Mugadeta neix a causa de la presentació del festival, la Setmana Cultural de Sant Llorenç de la Muga, en la qual doncs, es faria la presentació del Festival Mugada i bé, es programa una sèrie d'actuacions, un concert de música clàssica, que seria en Joan Josep Mayans, i una xerrada literària o cultural a càrrec de l'escriptora i historiadora Assumpta Montellà. Després es feia la presentació del festival i bé, això seria una mica la Mugadeta. La intenció és aquesta, presentar el festival i aprofitar aquesta Setmana Cultural de la Vila de Sant Llorenç de la Muga. Després de la xerrada dedicada a la memòria oral a càrrec d'Assumpta Montellà, s'han avançat els noms que formaran part del cartell de la Mugada 2012, entre ells Pi de la Serra i Eduard Canimas. Bé, doncs per la Mugada d'aquest any estem molt engrescats, hem aconseguit, igual que l'any passat, un cartell boníssim i seran 7 actuacions precedides per un pregó poètic, unes paraules de benvingudes i un parell de poemes a càrrec d'en Joan de Sagarra, que farà poemes del seu pare. I després començarà pròpiament dita les actuacions, l'ordre encara no està del tot definit. Començarà segurament un duet de Navata, que es diu En dit i fet, que poesia i acompanyament de guitarra. Hi haurà també els únics artistes que repeteixen de l'any passat són el Germán Bonin i la Sabine Dufresnoy, que aquest cop faran poemes de Apollinaire. L'any passat van fer Rimbaud traduïts al català per Brossa i aquest any fan Apollinaire traduïts per diversos autors al català. Després també hi haurà els Missaluba Quintet de Fusta amb Carles Agmor, el poeta de Lleida, Carles Agmor. Els Missaluba són un quintet que s'ha format per acústic, que s'ha format per musicar poemes del Carles Agmor i ell també sortirà a dir un parell de poemes cap al final del recital. Tindrem també en Quico Pi de la Serra, encara la formació definitiva està per confirmar, però ell estarà aquí segur. Després també tindrem en Enric Casasses, sol, presentant panorama de poemes, una panoràmica de tots els seus poemes. Hi haurà un jove poeta ja molt conegut i consagrat, que és l'Eduard Escofet, amb Bradient, un grup de pop amb instruments molt originals. I finalment tancarà el festival, quasi segur que serà l'última actuació, en Canimas, el cantant garrotxí, que presentarà el Sagrat Cor, que és el seu darrer disc. De moment, i per no fer tan llarga l'espera, Joan Josep Mayans, amb Eva Cortó al violoncel, han centrat el seu recital en la figura de Verdaguer. Perquè tinc la pensa esclava d'una força que s'esbrava, dictant-me la sense parar, i així sempre l'aventura, sense haver sigut o no, va enllaçant la mà insegura, crits de boig, plans d'amargura, himnes d'alta duració, sols desitjo per ma glòria, que si algú aquesta de sap, el moment en què jo moria, me la diga de memòria, mot per mot, de cap a cap, me la diga cau d'orella, esbrinant-me fil per fil, de la ignota meravella que la vida ens aparella, el teixit ferm i subtil, i sabré si el que penses o puc